Estem aquí per presentar aquest Sant Jordi atípic, aquest Sant Jordi a Redossa. Em dic Armand Escandell i m'agradaria presentar-vos el darrer llibre que he publicat, que és aquest Variacions en repetició, publicat per Editorial Neopàtria. Bé, per qui no em conegui, em considero un artista polifacètic, m'interessa el dibuix, la pintura, la fotografia. Jo soc de formació de Belles Arts, tot i que darrerament m'he interessat per la literatura i la poesia. Bon any saluda el pescador matiner davant la mola. Davant la mola surt el llaüt a pescar amb el sol que ix. Amb el sol que ix, gavines sobre la mar, reneix l'albada. Reneix l'albada del primer dia de l'any sobre el roquissar. M'agradaria explicar una mica aquest projecte de Variacions en repetició, que va néixer d'una idea que vaig tenir a finals del 2018, que consistia en escriure 5 haikus diaris durant tot l'any. D'aquests 1.825 haikus vaig fer una primera tria d'uns 300 aproximadament, que van ser els que vaig enviar a diferents editorials, i Antoni Bonet, d'Editorial Neopàtria, ens vam entendre tot d'una i vam posar fil a l'agulla per publicar aquesta selecció d'uns 300 haikus d'aquest recull. Bé, per qui no sàpiga què és un haiku, podríem dir molt breument que és una forma tradicional japonesa de poesia de 3 versos de 5, 7 i 5 síl·labes respectivament, cada vers. És un poema, una forma poètica que va popularitzar Matsuo Basho al Japó al segle XVII i que normalment es basa en la contemplació de la natura i de les estacions de l'any. Normalment hi ha un element que s'anomena Kigo, que permet identificar precisament aquesta estació o aquesta època de l'any. La temàtica de Variacions en repetició contempla també els temes clàssics del haiku, que són l'observació de la natura i el pas del temps, tot i que també apareixen altres motius més personals, com ara reflexions sobre la vida quotidiana, reflexions al voltant del fet mateix de l'escriptura, sobre temes més transcendentals, com poden ser la filosofia o el Tao. Apareixen també les lectures del moment, d'autors que m'agraden, com poden ser Yasunari Kawabata, Natsume Soseki o C.S. Noteboom. D'alguna manera, aquest recull de haikus s'acaba convertint en un dietari personal condensat de tot l'any 2019 en forma de haikus. Descriu els espais com si fos Trabaluja, en C.S. Noteboom. Tortugues, coloms, dragons i sargantanes, l'aset que crida. Està fascinat per la fauna insular, l'autor holandès. Tot bonhomia, un pou de saviesa, el vell escriptor. Per acabar, m'agradaria parlar una mica de l'estructura del llibre. Aquests haikus apareixen en totes les pàgines agrupats de 4 en 4. L'ordre és cronològic, per tant, apareixen des de l'1 de gener del 2019 fins al 31 de desembre del mateix any, i en la majoria, o gairebé tots els haikus, es pot identificar o bé el dia, o el mes, o l'estació de l'any a través d'aquest element que s'anomena Kigo, o a través d'algun altre element que permet fer aquesta identificació. El títol de Variacions en repetició fa referència precisament a aquesta agrupació de 4 en 4. Els 4 haikus són variacions d'un mateix fet o d'un mateix moment del dia i normalment hi ha algun element que es repeteix en aquesta estructura de 4 haikus. Per acabar, doncs, m'acomiadaré desitjant i esperant que passeu un bon Sant Jordi, tot i aquestes condicions excepcionals, que pugueu gaudir de la lectura i concretament que us pugui interessar aquest llibre de Variacions en repetició i que en pugueu fer una bona lectura.